Bé. Bona tarda a tothom. Eh, iniciem una nova edició dels debats d'educació en, en aquest eh, magnífic espai que de fet hem pogut anar consolidant com a escenari ja fix dels debats d'educació. Hem de donar les gràcies per tant per començar al MACBA per la seva col·laboració en aquesta iniciativa i per les facilitats que ens dóna a l'hora de portar a terme i enregistrar aquests debats d'educació en, en aquest auditori. Eh, debats d'Educació és una iniciativa de la Fundació Jaume Bofill i dels Estudis de Psicologia i Ciències de l'Educació de la Universitat Oberta de Catalunya. Aquesta iniciativa es va posar en dansa eh, l'any 2003 ens trobem doncs, acabant en el darrer tram de la setena edició, procurant eh, no perdre de vista la que ha estat des de l'inici la fita de debats d'educació. Contribuir a la conscienciació de la societat en general i de les institucions i líders d'opinió en particular sobre la necessitat de debatre el futur de l'educació com a motor de polítiques de desenvolupament i sostenibilitat social. Es tracta, doncs, de promoure un, un fòrum de discussió adreçat a la societat en general, a la comunitat educativa, en el seu sentit més ample, per la sensibilització entorn de qüestions que ha d'anar donant resposta al nostre sistema educatiu en una societat com la nostra i en un context doncs, com el que ens toca viure a nivell tant polític com, com social. Per aquest propòsit, aquest curs ja hem comptat amb les intervencions dels professors eh, Van Sander-Duprier, Mats Ekholm, François Duvet, Ferran Ferrer, Ramon Ferrer i Ramon Plandiura, i no fa massa setmanes, eh, Daniel Linerarity, que ens va ajudar a pensar en com educar per la incertesa i la creativitat en la societat del coneixement. Totes aquestes ponències en torn de la segregació escolar l'autonomia de centres des de la perspectiva dels Països Nòrdics el declivi de la institució escolar o les prioritats i propostes després de la llei d'educació de Catalunya les podreu trobar com sempre recollides a la web dels debats d'educació que veieu reflectida aquí a la pantalla. Iniciem doncs ara ja el sisè i darrer i darrer debat eh, d'aquest curs mantenint un altre dels compromisos d'aquests debats, que és incorporar mirades alternatives que puguem obtenir del context internacional. En aquest cas, però, eh, ho podrem fer excepcionalment sense traducció simultània, eh, perquè qui ens parlarà a partir de la seva experiència directa sobre com es persegueix això que a priori doncs sembla tan difícil, que és el repte de l'excel·lència educativa, però per tothom, en un dels districtes escol escolars de la ciutat de Nova York eh, té nom i cognoms eh, catalans. La nostra ponent d'avui es diu Roser Salabert i serà la Mònica Nadal, eh, responsable de la Fundació Jaume Bofill, qui us la presentarà amb més deteniment. Molt bé, moltes gràcies. Eh, jo també us dono la benvinguda a un nou debat el darrer, com deia el Josep Maria, abans de les vacances d'estiu, i el darrer d'aquest semestre tan intens en activitat que hem tingut, aquest 2010, eh, la conferència d'avui, de fet, reprèn alguns dels temes que han anat sortint al llarg dels, dels mesos i del llarg dels últims debats. Apareixeran paraules i eh, termes com avaluació, equitat, eh, diversitat, autonomia de centres, etc. I reprenem tots aquests debats per mirar de respondre a una pregunta, que és la pregunta que es formula la Roser Salabert, sobre eh, si és possible en un context de diversitat sociocultural i socioeconòmica aconseguir l'excel·lència educativa per a tothom. I la resposta que, que dona la Roser, com veureu, és contundent. I sí, la resposta és que sí que és possible aquesta excel·lència educativa per a tothom i aquesta, amb aquesta contundència la que ho afirma està avalada per l'experiència que té en els darrers anys com a responsable del districte tercer um, del, perdó, del districte escolar tercer de Manhattan. Us explico molt breument quina és la trajectòria de la Roser, eh, que tot i així també la trobareu en el web del Debats, que ja sabeu que podeu accedir i aprofundir una mica més en algunes de les coses que us plantegem aquí. Des de l'any 1998, Roser Salabert treballa al Departament d'Educació de les Escoles Públiques de Nova York, L'any 2003 esdevé directora general del tercer districte escolar de Manhattan, un districte que inclou 33 escoles i 14.000 alumnes, i entre les seves funcions està la d'implementar eh, polítiques i models d'excel·lència educativa eh, en les escoles del districte. En el marc d'aquesta responsabilitat, l'any 2004 s'ha encarregat de dissenyar la transformació de dos centres educatius amb uns nivells de fracàs escolar bastant elevats en cinc centres autònoms que han esdevingut centres modèlics Eh, I, per tant, bona part de la seva intervenció recull unes, les seves experiències en, aquests, en aquesta transformació. Eh, la Roser Salabert és llicenciada en Magisteri, màster en Psicolingüística per la Universitat Autònoma de Barcelona, doctora en Gestió Educativa i Tecnologia per la Universitat d'Amherst, a Massachusetts, i ha exercit, entre d'altres, eh, de mestre a dues escoles de Sabadell fa uns quants anys, de psicòloga escolar, ha estat inspectora de programes bilingües als Estats Units, directora editorial d'una empresa especialitzada en material educatiu i, com ja us he dit darrerament, és directora educativa en un districte molt important de la ciutat de Nova York. Um, jo, sense més dilació, donem pas a la doctora Salaver que ens formula la següent tesi, que l'excel·lència educativa per tothom és una realitat possible. Quan vulguis, Rosa. Bona tarda. Uh, bona tarda, senyors, senyores, companys, amics. És un gran honor participar en els debats d'educació de, d'aquí i també és, em dóna gran satisfacció poder eh, compartir amb vosaltres algunes experiències i coneixements sobre el tema d'educació que d'una manera o altra ens afecta a tots. Estic segura que al veure aquest títol, l'excel·lència educativa per tothom, una realitat possible, alguns de vosaltres heu dit, mm, una mica exagerat això, un toc d'optimisme potser, perquè sembla que sigui un binomi incompatible sobretot quan pensem en la gran diversitat del repte que suposa tenir estudiants nouvinguts que no parlen la llengua, que són d'una cultura diferent, que tenen uns dèficits acadèmics molt grans, com és possible parlar d'excel·lència i equitat quan ho voldríem, però sembla que no pugui ser. És possible quan s'evoluciona, quan la cultura escolar evoluciona d'una cultura de conformitat, a una cultura on rendim comptes. És a dir, una cultura que es conforma amb el fet que alguns podran tirar endavant i alguns no podran tirar endavant, a una cultura orientada a l'èxit per tots, llavors no espanta tenir de rendir comptes al final de l'any. I això és possible quan hi ha una visió estratègica dintre del centre quan es promociona el lideratge del professorat i quan tothom està encaminat a complir uns objectius que responen a les necessitats d'aquell centre, a unes necessitats mesurables i quantificables. Per poder parlar d'aquesta realitat, primer us presentaré el context d'Estats Units, perquè el que passa a la ciutat de Nova York en part reflexa el que passa a tot el país. Us parlaré una mica d'una llei federal que potser alguns la coneixeu o l'heu conegut una mica, que es diu No Child Left Behind, que cap nen es quedi enrere, que va ser eh, de l'any 2001. L'impacte que això va tenir a la ciutat de Nova York, com a partir d'aquí la ciutat de Nova York ha anat evolucionant en un procés que jo he pogut experimentar estar donant resultats sostenibles a molts dels centres. Acabarem algun dels reptes que encara ens en queden perquè en queden alguns o forces i algunes consideracions finals. El punt més important o un dels punts més importants és el fet que la clau de l'èxit escolar o del fracàs escolar, depeneu com ho digueu, es centra a l'aula. Comença i acaba a l'aula. I hi ha tres variables que són les que determinen aquest èxit o aquest fracàs. I són l'ensenyament, l'aprenentatge i els continguts. Aquests tres elements són interdependents, però de fet són els protagonistes d'aquesta història. Um, nosaltres estudiem molt el treball de Richard Elmore, és un professor de la Universitat de Harvard que ha estudiat molt política educativa en el context urbà i ell diu que aquests tres elements constitueixen el que en anglès ni diríem core, podríem dir, el pinyol de la instrucció, el procés d'instrucció que, si se sap, optimitzar. Si saps a on intervenir, quan intervenir i de quina manera fer-ho, pots aconseguir un equilibri de forces que et porti a la millora dels, de l'educació i a l'èxit escolar. Mirem aquestes tres variables en el context del que diríem una educació tradicional, a l'aula normal en aquesta aula tradicional el que domina és l'ensenyament. És a dir, tenim pressa, tenim necessitat, hi ha una pressió per cobrir un currículum. El currículum aquell que no s'acaba mai, que és llarg, que és tan ampli i sovint poc profund, però que obliga el professor, obliga el mestre a donar lliçons magistrals, a impartir informació i a donar més informació perquè la pressió que té és cobrir un cert currículum, cobrir uns certs coneixements i de tant en tant avaluar si els objectius s'han acomplert. Naturalment, en aquest procés, l'aprenentatge és un pel qual sabem d'entrada que no tothom tindrà l'oportunitat d'assumir tots aquests coneixements o memoritzar tots els continguts, però és aquest sentit de... ja ho entenem, és així, en aquest context, jo ja li dic tradicional, que és el que hi havia i encara existeix a molts llocs i també als Estats Units, les avaluacions externes que sempre n'hi han hagut per part de l'Estat cada any eren normatives. És a dir, l'avaluació estava basada en, el, en un grup normatiu sobre el qual es fa una prova. En aquest context... Si tenim un estudiant que és nou vingut, naturalment l'estudiant no és part per començar d'aquesta norma, d'aquest grup normatiu sobre el qual es basa en l'avaluació d'uns objectius que després s'avaluen a través d'unes proves. Per començar, aquesta, aquest estudiant ja és, és algú que no, no no es pot integrar fàcilment en aquest grup normatiu. Si, a més a més, l'important és un currículum i tenim tanta pressió, i el mestre sent la pressió de tenir, d'impartir tots aquests coneixements, és lògic que es digui, bueno, saps què? Aprena una mica menys. Amb aquest, que faci menys, ja està bé. Vull dir, les expectatives són més baixes, i s'entén, han de ser més baixes, perquè no hi ha una altra manera. És una aproximació de dèficit. I això és la manera com es feia als Estats Units i encara en alguns llocs es fa, però a nivell federal, a nivell de nació, se'n deia a tots els estudiants que no coneixien l'anglès, a tots els nouvinguts se'ls deia LEPs, Limited English Proficient, d'entrada limitats en coneixement d'inglès. L'aproximació de dèficit és la teva etiqueta, jo ara en LEP, volguem dir, Limitat. Limitat amb això vol dir limitat amb moltes altres coses, també. Era una situació de dèficit. Durant aquells anys era quan jo estava, als anys 80, estava d'inspector d'escoles, de programes bilingües per l'estat de Massachusetts, en tenia unes 80 poblacions que jo visitava tant, tant, i el que teníem d'assegurar era la implementació de la llei que buscava una educació bilingüe de transició, que, de fet, el concepte és que el primer any comences a estudiar a partir de l'idioma que tu coneixes mentre estàs aprenent l'anglès. Portuguès, vietnamita, grec, castellà, aquests són els quatre que jo tractava més. I el que pretenies era que en tres anys es poguessin integrar ja totalment en una aula 100% en anglès. Aquests programes de vegades donaven bons resultats, però moltes vegades no per falta de qualitat d'ensenyament, mestres que tinguessin les qualificacions adequades, recursos i molts altres problemes i sobretot pel fet de que les proves eren normatives. i total, no integraven eh, el, les característiques d'aquest alumnat. Aquí teniu dues escoles, que són de les que hem parlat abans, aquestes dues escoles que ara en diem 326 i 328, per cert, totes tenen número a la ciutat de Nova York. També tenen nom, però no ho fem servir. L'escola les 3... 326 i 328, que abans era una, era la 164, durant aquests anys el percentatge d'estudiants que passava les proves estatals no arribava al 10 o al 12%. Us estic parlant de allà n'hi diem middle school, escoles que estan al primer segle de secundària, situades a la part nord de Manhattan, on la majoria són eh, immigrants del Carib, de la República Dominicana, Mèxic, també alguns ara, però molt, molts de la República Dominicana i del Puerto Rico. Uh, el fracàs escolar. Mirem aquests tres components quan tenim una educació basada en resultats. En el moment que tenim una educació basada en resultats, és a dir, encaminada a l'èxit, basada en unes competències que poden ser molt baixes, però són unes competències clares, el que busques és l'aprenentatge, és el que domina. Aquí té un avantatge, que l'aprenentatge llavors està en relació amb unes competències que, si tot va bé, seran molt altes, rigoroses, però unes competències que tothom hi estem d'acord si aquestes competències estem tots d'acord i les avaluacions van en referència a aquestes competències, tu competeixes amb tu mateix. És a dir, l'estudiant sap que al final de l'any jo tinc d'haver après tot això i t'ho fa i l'expliques i està molt clar i busquem que ells ho sàpiguin articular. Manca d'anglès, molt bé, però Asegura't que sàpiguen articular, que al final de curs hauran de saber dividir per 4 o multiplicar per 10 o fer problemes que tinguin múltiples solucions. Has d'explicar i han de saber que han d'arribar allà. És com aquell que vol ser jugador de futbol i sap que vol ser com aquell, és a dir, els connecta als el Messi i companyia, però vol, ells tenen una imatge molt clara que és el que vols que aconsegueixen. Aleshores, només amb això i si hi ha un procés d'ensenyament adient és possible arribar a millors resultats. Volia parar aquí un moment i donar-vos el concepte, els principis d'aquesta educació de resultats perquè de fet es fan servir a tot arreu dels Estats Units i també al Canadà. Aquests principis d'aprenentatge eh, els va elaborar una doctora que es diu Lauren Resnick a la Universitat de Pittsburgh, és molt coneguda, és també una dels líders del moviment dels estàndards, juntament amb un tal Mark Tucker. I són importants perquè els fem servir tota l'estona i volia que entenguéssiu què és el que s'entén als Estats Units per educació basada en resultats. El primer és que no és l'aptitud el que et fa prendre, és l'esforç. No regalem, el... no es regala a l'estudiant una nota, se la treballa. I es espera que l'estudiant sabrà treballar-se aquesta nota si té les expectatives clares. Uh, reconeixen els èxits amb el sentit de que reconeguent un èxit per petit que sigui motives intrínsecament és una cosa que passa molt regularment i està implantada molt extensament el fet de que no, al final d'un petit projecte, al final d'una petita unitat d'estudi, sobretot a l'escola primària, eh, potser hem estat estudiant un autor i hem treballat i hem llegit i hem escrit sobre aquest autor. Al final d'aquest projecte, potser cap de quatre setmanes, se celebra com es celebra? Doncs, bueno, se celebra perquè alumnes d'altres aules de la mateixa escola venen a la teva classe i escoltes com tu presentes el que has après. O es conviden els pares a que vinguin. Això són pràctiques que es fan servir regularment per la motivació intrínseca envers uns resultats concrets. En tot això hi ha un rigor acadèmic i quan hi diem avaluacions autèntiques i justes el que em refereixo són en contrast a el que pot passar en una aula més tradicional que es basa en proves que fas potser al final de la setmana preparades pel mateix mestre, que són 10 preguntes amb una contesta ràpida. Aquí volem que siguin proves de situacions. Encara que sigui el concepte senzill, volem que hi hagi una situació real on apliques els coneixements que has obtingut. El 6 i el 7 són dos Uh, principis que potser costava una mica de traduir, el, però tots van molt lligats. És el que n'hi diem accountable talk, que és una de les paraules que tothom apren allà. I la segona és social intelligence. Què volem dir amb això? Bàsicament el que volem dir és que des de l'edat de 5 anys fins als 18, quan dones una resposta ha de ser una resposta raonada. No n'hi ha prou amb donar-te una resposta, l'has de justificar. És a dir, si jo estic parlant... Uh, no sé, hem acabat de llegir un treball de literatura i dic, i quina és, quina és la conclusió d'aquest treball de literatura? Què n'heu tret de llegir aquest, aquesta obra? La resposta pot ser correcta quan algú em diu... Bueno, doncs, el que jo entenc és doncs, que aquestes dues comunitats es van posar d'acord i ara viure en pau. Pot ser una resposta correcta i podria ser una resposta acceptable en moltes aules. Si fem servir aquests principis, li direm, què vols dir això? Volem que justifiqui la resposta. Esperem una resposta que digui alguna cosa com Bé, uh, sembla ser que es van posar d'acord els dos i que viuen ja, ja una entesa, les dues comunitats viuen en pau, perquè, de fet, si vas a la pàgina 200 del llibre que acabem de llegir, veuràs com els caps dels dos comunitats tenen una reunió i en aquell moment és quan, és a dir, volem evidència. Es demana un raonament justificat i això es fa amb tot. Es fa amb el treball oral i es fa amb el treball escrit i es fa extensament des de primària fins a la secundària. I això està lligat al que ni diem intel·ligència aplicada, és a dir, tu expliques el que fas, la presentació és important, la justificació ho és. I per últim, també en contrast amb la memorització, retenció típica d'una aula eh, tradicional, és el fet de que s'aprèn aprenent, practicant es uh, repeteixen les coses, no hi ha cap problema, però al moment d'avaluar es posen totes aquestes habilitats juntes. Estàs aprenent un esport, passes molta estona practicant un tipus d'habilitat, sigui botar la pilota o córrer al voltant del camp, però és el moment que fas el joc, que poses totes les habilitats juntes. És a dir, que l'estudiant aprèn com si fa un aprenent d'ofici. I aquest context és el que va uh, d'alguna manera accelerar Estats Units Uh, dos conceptes fonamentals i que després va portar a la llei que veureu un moment de no child behind. Els conceptes fonamentals arran de tot això i que avui són acceptats extensivament és no només el fet de llegir i escriure és important, sinó la capacitat de lectura independent. Per què lectura independent? Perquè ens trobem sobretot amb estudiants no vinguts que arriben de 14 i 15 anys que potser saben llegir però no tenen capacitat de concentració. No saben estar quiets deu minuts llegint, assimilant, responent. Llavors, el que es veu que és crític i és molt i s'ha demostrat que és essencial, és la capacitat de llegir com fa un bon lector. I volem que tu preguntes a un nen de 10 anys i diu què són les estratègies que fa servir un bon lector? I te les dirà, dirà, oh, de tant en tant es para, i potser hi posa un punt al llibre, o de tant en tant, o comença mirant els, els títols dels capítols per tenir una idea. Això es fa, i es fa extensivament. I també s'obliga, s'obliga, es fa, uh, es dedica un temps de 20 a 25 minuts cada dia a llegir a dins de l'aula. Cada dia de 20 a 25 minuts. Els nens petits començaran amb 5 minuts, però cap a aquesta època de l'any, al maig, si estàs a primer de primària ja llegiran 10 o 15 minuts seguits vas a una aula i te'ls veus sentats a terra estirats a terra, llegint és igual, però tots estan llegint d'una manera activa, aplicant estratègies específiques el mateix amb les tècniques d'escriptura no n'hi ha prou amb escriure hi ha tècniques d'escriptura tècniques d'escriptura que pot ser uh, múltiples, però es dedica també un temps cada dia de 20 a 25 minuts a escriure segons una tècniques determinades. I, finalment, la resolució de problemes, que no s'aplica només a matemàtiques, però és una manera de com solucionar un text que no saps com llegir-lo, com solucionar un problema, l'aproximació a una dificultat, que això després s'aplica a totes les àrees. Aquests són els tres habilitats fonamentals que, si es fan ben fetes, pensem que poden ajudar a qualsevol estudiant en aquest procés d'èxit. Uh, molt breument, com veieu, aquesta aproximació és molt més positiva si tens un estudiant que és uh, nouvingut uh, perquè d'alguna manera ja si he dit pedagogia diferenciada ara entenc que haig de dir personalitzada Una, uh, ja està encarat a l'aprenentatge l'estudiant sap on va i aquesta és una de les estratègies que s'ha aconseguit que en aquestes parell d'escoles que començàvem, comentàvem abans hagi fet que en aquests moments els mateixos estudiants en el mateix barri en les mateixes escoles on a lloc d'haver-hi 1.500 alumnes l'hem dividit en tres escoles de 500 cada un els resultats són sostenibles i són molt positius. Ja fa tres anys que l'escola està donant un resultat d'un 70% dels estudiants passant aquestes proves d'aprenentatge. I els programes d'educació bilingüe ara són programes duals, és a dir, vols l'objectiu final és saber dos idiomes bé. I normalment es combinen estudiants que són de llengua anglesa amb estudiants que tenen llengua castellana o llengua francesa i estan convivint a la mateixa aula mentre estan aprenent amb les dues llengües. Bé, tot això per arribar a dir que aquest és l'entorn en el que s'accelera el procés aquest de l'educació del sistema per resultats i a l'any 2001 el president en aquell moment, George Bush, firma aquest acte, que és un acte de legislació federal, que de fet és un compromís nacional eh, envers eh, l'equitat i l'excel·lència per tothom. Aquesta llei no determina currículums. Aquesta llei l'únic que et fa és dir a l'any 2013-2014 tothom ha de tenir un cert nivell i està valorat amb un número. Aquest nivell, que n'hi diuen 200 per matemàtiques i 299 per llenguatge, representa el nivell d'expectatives que es té en relació a aquestes àrees de coneixement. Aleshores, cada estat, va desenvolupar els seus propis estàndards. Cada estat té estàndards que acaben amb aquests valors, amb, aquestes, amb, aquests, amb aquests nivells, però no comencen iguals. Hi havia estats, com per exemple l'estat de Virgínia, que sempre ha sigut molt més eficient, ha tingut unes escoles públiques molt bones, que el nivell basal, quan va començar aquesta llei, ja era molt més alt que els altres. Llavors, els objectius cada any són més graduals tens estats com estats del sud, Louisiana i d'altres, on el nivell basal és molt, molt baix, o estats com Nova York, que l'any 2005-2006, en matemàtiques, optaven per un objectiu equivalent a un 86, que encara portava molt, és a dir, que estàvem tan malament de matemàtiques que primer es tenia de reforçar la base fins que no es podia posar una empenta molt més forta per aconseguir els nivells que es volien. Els estàndards, eh, una cosa que és, eh, important, penso jo, i que ajuda, és el fet de que no és un currículum, els estàndards són indicadors, són competències, i a vegades aquests indicadors o aquestes competències poden um, poden ser interpretats de moltes maneres. La manera com es busca de que la interpretació sigui més, eh, més uniforme és a partir de lo que ni diem mostres exemplars. Per a cada estàndard, eh, com per exemple aquí teniu un que és de nivell quart de primària, si no m'equivoco, on es presenten aquí a la part de baix a la dreta Teniu uns estàndards que tenen a veure amb matemàtiques i té a veure amb el concepte de numeració i d'aritmètica, també teniu un exemple d'un estudiant de quart o cinquè de primària que s'ha trobat com a exemple de lo que entenem per objectius en aquest nivell. Aleshores, tens el problema que se li va plantejar a l'estudiant i com l'estudiant va resoldre el problema. Aleshores, veus que hi ha unes a unes lletres que diuen aquesta és la que representa el que nosaltres entenem que a nivell de quart vol dir que l'estudiant entén el concepte de número. 1. I aquest és el que entenem que l'estudiant vol dir que a nivell de quart sap raonament matemàtic. Quan poses aquestes mostres exemplars de diferents graus un al costat de l'altre, és fàcil veure l'evolució i l'aprenentatge. A la ciutat de Nova York, jo ja vaig tenir la sort de ser part d'aquest grup, va haver-hi durant aquesta època un procés de col·lecció de centenars, si no milers, de mostres, de treballs d'estudiants de totes les escoles i grups de professors es van dedicar a fer una tria per veure quines eren de dintre la ciutat per poder trobar unes que eren equivalents a les que ens portaven des de l'Estat, per tenir les nostres pròpies proves. Va ser l'entrenament millor que s'ha donat mai a qualsevol professor perquè quan tens mostres del teu propi centre, del teu propi aula i d'altres, i veus que a la mateixa edat els mateixos nens fan coses tan diferents i has de decidir quina és la que vols que sigui l'exemple que donaràs als altres, és realment un procés d'aprenentatge molt bo. Aquest ús d'exemplars es fa servir eh, normalment en moltes escoles i és una manera com nosaltres Eh, demanem als professors, i els professors moltes vegades ja ho fan, de que expliquin els seus objectius a l'aula. Eh, abans de començar una lliçó, normalment presentes exemples d'altres que ho han fet abans, potser de l'any passat, perquè el nen vegi que és això el que pretenem fer. Per acabar, la qüestió del de no child left behind eh, també dona poder o involucra els pares en l'educació. Eh, és la corresponsabilitat i el mateix estat prepara informes individuals per cada estudiant a on hi ha els nivells d'aprenentatge i el resultat veieu aquí una barra vermella volguem dir que aquest estudiant només va arribar al nivell 1, li falta molt per arribar al nivell d'estàndards que és el 3 i aquí a la dreta hi ha una explicació del que això significa per cada nen l'estat desenvolupa aquestes informes que l'escola ha de repartir el que és més, eh, també l'Estat publica llistats d'escoles que no arriben a assolir els objectius que es havien determinat per aquell any. I si la teva escola és una de les escoles que ha estat identificada com a tal, els pares tenen el dret de demanar que se'ls pugui anar a una altra escola, una escola que ha complert els objectius. els estudiants que no saben l'anglès se'ls exigeix els mateixos nivells, és a dir, que per molt que faci poc que has arribat a l'estat de Nova York, has de passar proves de llenguatge cada any. L'única diferència és que són proves de llenguatge que estan pensades per estudiants que tenen l'anglès com a segon idioma. És a dir, és equivalent, però està pensat per aquest tipus d'estudiant. En quant a matemàtiques, la prova està disponible en diverses llengües, i l'alumne té l'opció de fer la prova amb la seva llengua o fer-la en anglès amb un diccionari al costat. Doncs aquest és l'impacte que té a totes les escoles i que ha tingut eh, uh, des de fa molts anys eh, uh, aquesta llei. A uh, Nova York es feien ja moltes coses interessants l'any 2001 i el 2002. Hi havia eh, uh, des de llibrets pels pares explicant exactament el que es pensa que ha d'aprendre cada estudiant, de manera de tenir un llenguatge comú i uniforme a l'aula i a casa. Uh, la importància de la lectura i de l'escriptura. Estratègies d'aprenentatge, enfocament en, en l'aprenentatge i en els resultats. Exemplars. Són un dels primers treballs que vam fer quan vaig començar a treballar pel Departament d'Educació exemplars que il·lustraven fent servir mostres les més properes del districte perquè les escoles reconeguessin el treball de la pròpia estudiant i després el component social i emocional que com sabeu és crític molts d'aquests estudiants porten problemes socials eh, i si no ets un estudiant que té problemes socials a la que arriba la preadolescència o a l'adolescència eh, també necessites eh, uh, ajudar en el seu desenvolupament. I una de les estratègies que s'ha imposat força és el que tenim aquí, que se'n diuen, em que si ho dic bé, diríeu tutoria no acadèmica, nosaltres n'hi diem advisories. D'una manera sistemàtica, és a dir, tota l'escola, i aquí ve la, la visió estratègica del, que porta l'escola, és trobar uns 45 minuts a la setmana on tot el professorat, no només els que estan a l'aula de classe, però tot el professorat, incloent moltes vegades el mateix director, es troba amb un grup reduït d'alumnes, de 5 a 10 alumnes, per tenir converses sobre temes que no són estrictament acadèmics, però poden tenir impacte acadèmic. una de les meves feines és visitar escoles, en visito moltes, la manera d'aprendre més, i no fa pas massa vaig estar en una d'aquestes on hi ha nens força difícils, i la tutoria consistia en parlar, va començar la professora dient una cosa així com heu vist mai una màscara? O oh, és clar que n'hem vist, perquè es fan servir. Per començar a parlar d'una màscara, per acabar molt ràpidament a parlar de les màscares que cadascú posa, les pors que un nen pot tenir, els temors que pot presentar, i a partir d'aquí tenir una conversa molt ben guiada sobre uh, l'autoestima de l'estudiant. Aquest és un exemple del que es fa amb aquest tipus de tutoria. Els bons directors d'escola, bons directors, aquell, molts directors d'escola, els bons líders, normalment trien els nois més difícils, ja ho he vist, aquells que s'escapen de l'escola si poden, uh, són els que ells tenen, i només el fet de que 45 minuts a la setmana tu tens l'oportunitat de tenir l'atenció del líder de l'escola per tu, i que et troba a la seva oficina i que parla amb tu moltes vegades és tot el que necessiten per començar a adaptar-se i a començar a fer el primer pas versus un ensenyament a l'aula. Us he donat tota aquesta explicació perquè veieu que el que estem fent a partir de l'any 2002 eh, és a partir de del que ja existia i la cosa que ha canviat és una mica d'estratègia més que de contingut. Per donar-vos una idea, per això volia presentar aquí eh, l'àrea geogràfica de l'estat de Nova York. L'estat de Nova York és aproximadament cinc vegades més gran que Catalunya. Té uns 19 milions d'habitants, dels quals 10 milions estan a la ciutat. Vol dir que si veieu tota aquesta punteta d'aquí baix, hi ha els 10 milions i la resta del milió està repartida per la resta de l'Estat. És un estat molt gran on la concessió d'aprovació està molt, molt entre Albany i Nova York. A la ciutat de Nova York tenim el 46% dels alumnes que van a escola pública. És a dir, eh, són molts. Com un milió, gairebé 300.000 en aquests moments. Eh, uh, els problemes aquests de l'estudiant que no sap anglès és una cosa normal. El, el percentatge d'estudiants que en tenen una educació interrompuda és una cosa molt extensiva. I el número de llengües, naturalment, és molt variat. Amb la qüestió de que el castellà i xinès són predominants. Doncs dintre d'aquest context, què és el que faltava per arribar en aquesta aquesta educació sostenible i d'excel·lència que començàvem a veure en diferents llocs de la ciutat. El que passava és que si mireu aquest organigrama i mireu el que posa fins a l'any 2002, l'acció l'acció de fet estava a l'oficina del districte, el tipus d'oficina que jo porto. Tota l'acció, és a dir, l'administració de pressupostos, eh, uh, els inspectors, inspectors de programes, inspectors de professors, eh, uh, la, tot el que és currículum, desenvolupament de currículum, tot el que és formació professional, tot el que són projectes innovadors, tot el que són idees, de fet, estaven generades a nivell de districte i moltes d'elles eren boníssimes. Llavors el que passa és que els centres són els que condueixen aquesta, aquestes idees i aquesta reforma i les porten a terme. I el director era un mestre líder que ajudava a portar aquesta, aquestes idees a terme, moltes vegades amb èxit, però amb un èxit limitat. Perquè el que passa és que si estàs lluny de l'acció, si des de la meva oficina jo decideixo quin currículum han de fer i ho decideixo per moltes escoles, és possible que no acabi d'ajustar a les necessitats individuals d'una escola determinada. O si jo determino quin és el que té més diners que l'altre és en base a un, a un raonament que potser és encertat però no és del tot. Aleshores, la cosa més una mica dramàtica que ha passat és la gran reorganització administrativa que s'està portant a la ciutat de Nova York on els centres docents s'han vestit d'autonomia i de molta responsabilitat. El centre docent d'avui, està portada per un director, que podia ser el mateix que hi havia abans, però en aquests moments aquest director ja no és un mestre líder. En aquests moments és un gestor, és un líder, és el CEO de la petita companyia que aniria en centre escolar. Uh, els pressupostos els administra el director. Hi ha una fórmula per estudiant, i basat en aquesta fórmula cada escola rep uns diners. Uh, és el director i el seu equip que desenvolupa el currículum és el director o el responsable de, de llogar professorat o d'avaluar professorat per molt que sabem i passa aquí i també passa als Estats Units que hi ha professorat que té tenure o que té les oposicions i que per tant té assegurat el sou per vida això està molt bé, i no perden el sou, però potser perden el càrrec o potser canvien d'escola. És a dir, el professor té l'obligació d'avaluar el professorat en relació a un pla estratègic que desenvolupa eh, en base a les necessitats del centre, eh, recolzat per l'equip de lideratge de l'escola, amb uns objectius concrets, mesurables, i llavors té tots els recursos per posar-ho a punt. Però al final de l'any passa comptes, i en aquest cas passa comptes amb el director general, vull dir que aquesta és la meva feina bàsica, uh, passar comptes i ajudar-lo a uh, que durant tot aquest procés ell faci el que, jo que ell creu que és convenient. Uh, naturalment eh, jo tinc accés com a director general i tots els meus companys que fan la mateixa feina tenim accés a través de les tecnologies a revisar qualsevol pressupost a veure què és el que passa a certa distància però l'acció està allà i l'acció està allà perquè com deia al començament eh, l'èxit escolar està a l'aula abans des de la meva oficina jo no sé el que passa a l'aula i m'haig de refiar i haig d'aconseguir que aquest director tingui l'autonomia i tingui el lideratge i tingui el recolzament que li és necessari perquè ell i, el, i juntament amb el lideratge del professorat que és importantíssima desenvolupar aquesta capacitat de lideratge del professorat siguin capaços de crear un sistema d'autoavaluació d'un sistema d'autoavaluació del centre que de fet és el que assegura la continu, continuïtat i l'excel·lència dintre el centre. Uh, un de les, una de les maneres eh, que recolza aquest lideratge del director, que de cop i volta s'ha trobat amb tantes responsabilitats, és eh, formació de xarxes. Es demana a cada director que s'ajunti o formi part d'una xarxa de directors que són de 20 a 25 perquè creïn caps d'estudi es troben, treballen junts de la mateixa manera que esperem que ell farà això a dintre del centre escolar aquesta ha sigut la gran transformació que naturalment esperem portarà a una transformació cultural, aquella transformació cultural que us comentava al començament, que va des d'una transformació d'una cultura de conformitat a una cultura dominada per uns resultats i unes expectatives clares. El que també hem après eh, estudiant Michael Fullan i estudiant Richard Elmore és que de vegades no cal donar masses explicacions, intentar convèncer amb algú de que, no sé, a partir de demà farem les coses diferents. Eh, la manera com es convenç més i ens convencem més tot és a base d'evidència. Aleshores, eh, a mitjançant petits èxits, porten més èxits. I aquesta és la cultura i aquest és aprendre el treball i és a partir d'aquest treball i de l'ús del treball que entenem que pot haver-hi un canvi cultural. Els aspectes tècnics són crítics. I aquests aspectes tècnics és un dels que els nous directors, els directors que ara tenen aquestes noves responsabilitats, necessiten aprendre i aprendre millor, que és el de gestió escolar. Uh, des d'organitzar uns horaris per conveni, tots els, tots els professors tenen un 45 minuts al dia dedicats no a preparar lliçons, dedicats al seu propi desenvolupament professional. Això és per conveni. Doncs si jo sóc el director i sé que hi ha tres professors que volen treballar junts, organitzaré l'horari de manera que aquestes hores que tenen lliures siguin, coincideixin. De manera que puc dir, bueno, per conveni us podeu, perquè no us trobeu, treballeu junts aquest tipus d'estratègia s'està desenvolupant cada dia més i és el tipus de treball que és part de, de, la meva responsabilitat. Si això es fa i es fa bé, llavors els professors se n'adonen que hi ha un recolzament per part de l'administració que ajuda a facilitar la conversa i el treball dins de l'escola. Una uh, altra manera és, ara que tenim tanta tecnologia, és fer la, servir la tecnologia tan bé com es pugui i hi ha un sistema de dades pel professorat i pels pares que ajuden a preparar lliçons molt personalitzades a partir d'aquestes dades. Si ets un director que tens aquestes responsabilitats i has desenvolupat un pla estratègic, com aconsegueixo jo el desenvolupament del professorat, la capacitat del professorat? Aquestes són activitats que ja s'havien portat a terme durant molt de temps i que ara mirem de que es fomentin, bones pràctiques que es fomentin d'una manera, ja ho diré moltes vegades, sistemàtica i consistent i regular, no només un cop a l'any, però com a part del de funcionament del centre. Una de les que us volia comentar és el que ni diem learning walks, és a dir, passejos d'aprenentatge contrari al que el professor o el mestre es trobava quan tenia que cobrir un currículum o una aula molt tradicional, el mestre no volem que es trobi sol, el mestre és massa bo, té massa per oferir, per trobar-se sol, tancar la porta i fer el que pugui darrere de la classe. Volem que el mestre comparteixi les seves idees i coneixements amb altres i al revés, volem, els col·legues volen que el mestre, companys, els visitin. Llavors, a través d'uns protocols, es fem aquest tipus de caminades i passejos. Són molt específics, però m'agradaria explicar-vos una mica com funcionen, per què funcionen bé. Um, es posen d'acord i potser quatre o cinc professors visitaran tres o quatre aules i han decidit visitar les aules durant l'estona o l'àrea de matemàtica. Llavors, sempre n'hi ha un d'ells que és el que facilita el procés. Uh, hi ha un protocol, entren a l'aula, si estan no més de cinc minuts, prenen notes, no diuen massa res, i surten. A la que surts just, uh, el que surt de l'aula, just al passadís mateix, el que facilita la conversa, fa dues preguntes. La primera és, què has vist? Què has observat? I s'esperen comentaris com aquests. Uh, Bé, bueno, doncs he vist que el mestre estava donant una pauta d'aprenentatge als estudiants. Un altre pot dir, he vist que els estudiants col·laboraven entre ells. Si algú diu, em sembla que aquí aquesta classe el mestre no sabia massa bé per on anava la lliçó, això ja no és el tipus de llenguatge que es vol. Això és inspeccionar, això és fer judici. S'aprèn a crear un vocabulari d'observació, és notar, veure, què has vist. La segona pregunta és de reflexió, Tampoc fa judici, dius. Em semblava que donava, he vist que donava unes pautes que guiaven, semblava, el treball que anaven a fer, però em pregunto, aquestes pautes són tretes directament d'un sistema, d'una pàgina web, o són pautes que el professor, el professor ha desenvolupat a través d'una conversa amb els estudiants el dia anterior? No és una pregunta. I cadascú fa una reflexió sobre coses que s'han vist. Quin és l'impacte? Bueno, l'impacte és que, com a col·lega, tu ja saps que et vindran a veure i tens un resum després, resumeix tot això i es reparteix entre aquells que hi participaven. Uh, la, les preguntes que fa el col·lega sobre el que ha vist a la meva aula m'ajuda a mi, de moltes maneres. I això, fet d'una manera sistemàtica i regular, crea una comunitat de professors molt forta i dona lloc a molt bons resultats. També es creuen aures laboratoris, hi ha professors que diuen... Oh, a mi no em fa res que vingueu sovint, ja podeu venir i em podeu dir si vaig fent les coses bé. Vaig a provar aquest sistema, tinc tres o quatre estudiants molt difícils, tinc aquests que són nou vinguts, però vull provar certes estratègies que vosaltres dieu que us, fan, que us van bé. És són aules laboratori i durant... És a dir, els, els altres col·legues hi van, observen i tenen un diàleg sobre el que han vist. En aquest context, una de les coses que el Departament d'Educació va forçar una mica, també amb una sistemàtica dintre del concepte de petits èxits porten a grans resultats, va ser els equips d'innovació. Els equips d'innovació que ens sembla que vosaltres també en teniu aquí. I es va començar demanant que a cada centre escolar n'hi hagués un. Això fa tres anys. Cada centre escolar tenia de crear un equip d'innovació amb un petit projecte concret. Uh, us donaré un exemple ara, en un moment. Per què només un? Perquè enteníem que és molt difícil convèncer tot el professorat que treballi aquí, però en volíem un. I que ens vam demanar que triessin un problema concret d'entre els més difícils. És a dir, a través de l'anàlisi de dades que et donen. Pots trobar eh, patrons eh, de, de coses que passen a les escoles. Podríem dir, veig que hi ha un patró d'estudiants que sempre arriben tard, sempre arriben tard, un estudi crònic. Per què deu ser que aquests cinc estudiants sempre arriben tard? Però no de casa, un cop estan a classe, de classe en classe, sempre arriben tard en exemple. Doncs aquests mestres poden dir, m'agradaria estudiar aquest problema i veure si trobem una solució. Val. Doncs aquest pot ser un petit projecte. És petit, però pot funcionar. O un altre el patró pot ser que estudiants que ja fa 3 anys que estan a l'escola i que compleixen els estàndards sembla que no acabin d'arrencar. No, si hi ha un estudiant que pot accelerar, per què limitar-lo? A vegades tens a l'aula estudiants difícils i el que acaben pagant són els estudiants que podrien fer molt més. Aleshores... Uh, els motivem en els mestres, perquè no fas un estudi d'aquells que ha fa tres anys seguits que no arriben a passar del, del nivell, que podrien estar accedint, fent molt més del que es demana, que això és important. I, això, I ara, ja aquest any, per primera vegada, s'ha demanat que totes les escoles organitzin tots els mestres amb equips de lideratge. Jo us en volia presentar un cas concret. Aquest cas concret és de l'escola 83, per estar al Bronx. I com més que us presento l'exemple en escala del Bronx quan jo us dic que estic treballant a la ciutat de Manhattan, Bronx també és la ciutat de Nova York. Uh, bé, és part d'una estratègia que jo vaig considerar bona i és que tots els que som, tenim un càrrec com el meu ens van demanar ja fa 3 anys que ens associéssim amb una xarxa d'aquestes que us dic de director com a experts, com a tècnics, per facilitar aquest procés d'innovació, per facilitar eh, la interpretació de dades, per facilitar totes aquestes, aquestes estratègies que intentàvem imposar a les escoles. I ens van demanar que triéssim la que volguéssim amb una condició que no n'hi hagués cap de les que jo tinc d'inspeccionar o sóc l'encarregat d'avaluar de manera que jo em sento amb la llibertat d'anar allà com a tècnic, assessorar, mirar jugar, i aprendre. I d'alguna manera jo sé que companys meus doncs, fan el mateix amb les meves escoles. I això ha donat... En aquest cas jo vaig triar una xarxa on hi ha 23 escoles, la majoria d'elles són de Queens i de Bronx, o dues o tres de Manhattan, de llocs que els turistes no cal que us hi perdeu, però que em van donar l'oportunitat de veure uns barris i unes escoles i unes situacions que d'altra manera no hauries après mai. Aquesta escola 83 és una d'elles, és una escola fenomenal avui en dia, però fa sis anys estava a la llista de l'Estat com una de les escoles que possiblement s'hauria de tancar o de reorganitzar. I part del treball ha sigut aquest que us he dit ara, ha sigut el fet de creure en una avaluació per resultats, un director, Mr. Socodato, o un senyor italià molt interessant, que ha arribat a entendre el poder que té el fet de donar lideratge als professors, iniciativa als professors i recolzar els professors. I aquí teniu el que ha fet aquest any. El primer pas, diu que després d'examinar totes les dades del, de, de la seva escola, de totes les àrees, aquest director va articular els seus objectius, eh, uh, i els va presentar en el seu en el professorat i va discutir el procés d'investigació de manera que poguessin recolzar els objectius que ells tenien per aquell en el seu pla estratègic. Arran d'això, l'equip de director, de directiu, va fer un, com diu aquí, un treball de, re, de, de reorganitzar tota l'escola de manera que tots aquells que volien treballar junts tinguessin l'oportunitat de trobar-se un cop a la setmana, és sort dels ordinadors i dels programes que t'ajuden a fer scheduling perquè és una feina molt gran però val la pena invertir en això de manera que tothom pogués tenir la possibilitat de treballar en col·laboració amb aquells que ells volien triar arran de tot això es van formar 14 equips d'investigació 14 grups petits cadascun d'ells dedicat a l'estudi d'un cas concret d'un aspecte molt petit que tenia que veure amb diferents assumptes relacionats amb les necessitats de l'escola. Com veieu aquí, va haver-hi un equip per cada grau, que això és una escola que té uns 1.600 no sé, alumnes, però va des de, primer, des de kinder fins a la secundària, és una escola que té els dos segles. I després també va crear dos equips, un dedicat a tutoria després d'escola, que es veu que era un problema, i un altre dedicat a assistència perquè es veu que hi havia algun problema allà també. Cadascú va, cada un d'aquests equips va elegir un coordinador perquè aquest coordinador un cop al mes eh, informés del progrés del seu equip a l'equip directiu. Potser no es veu massa, però aquí hi ha com una, una fletxa que va donant voltes. Bàsicament això és l'exemple d'un dels equips. Un dels equips va decidir estudiar cinc estudiants, cinc alumnes, que no acabats d'arribar, no vinguts, que no sabien l'anglès, que estaven, sembla que tenen 11 o 12 anys, i volíem buscar quina manera podem fer perquè aquests estudiants facin accelerar el seu progrés d'aprenentatge amb la qüestió de lectura i escriptura. Um, observació sistemàtica de l'aula. Anaven a l'aula, prenien notes, analitzaven aquestes dades, les discutien, eh, van establir metes a curt plaç, metes a llarg plaç, i per cada una d'aquestes metes van buscar estratègies específiques per aconseguir que s'aconseguissin aquestes metes. Pot ser que durant... I aquestes metes, normalment, aquests objectius a curt plaç són de 3 o 4 setmanes. I durant aquest temps s'experimenta, i aquí està la innovació, amb una estratègia d'aprenentatge. Um, no recordo exactament quines són les que van fer, però posem per cas, sé que estaven treballant en el vocabulari acadèmic, posem per cas que van decidir, bueno, a veure, fem servir uh, elements visuals al màxim, a veure quins elements visuals, com es poden fer servir dintre de l'ambient de la classe, de manera que aquests estudiants entenguin més el llenguatge acadèmic clau per lo que estan estudiant en aquests moments. Eh, uh, es presenta això al mestre de classe, el mestre de classe està d'acord, ho experimenta, observen, avaluen, i a partir d'aquí doncs, miren si aquest, eh, uh, aquestes objectius a curt termini s'han acomplert. Els punts potser més difícils que és revisió d'horaris de centre, adaptar els horaris de centre a les realitats actuals, eh, salaris del professorat i recolzament econòmic com a incentiu de millora, que jo crec que aquest punt no el tractarà fins que l'economia hagi millorat. Sí. Doncs és possible una educació d'excel·lència davant del repte de la diversitat. Us he donat exemples eh, d'alguns exemples concrets, perquè a vegades és el que te'n recordes més. Eh, el fet està que quan entenem que l'acció està a l'aula, i ens enfoquem a l'aula i treballem aquest nivell tan concret a través del lideratge i d'una avaluació del rendiment, és possible. I és possible perquè aleshores evoluciones en aquesta cultura i deixes de tenir una cultura de conformitat i ja no et fa por rendir comptes. Tots n'hem de rendir comptes. Això recolzat per una administració i una guia de fora de l'escola és possible arribar a una educació d'excel·lència sostinguda. Moltes gràcies.